Actualment, una gran diversitat d'humans poblem gairebé tot el planeta. Però quan vam aparèixer, fa 200.000 anys, només ens trobàvem a un punt. És àmpliament acceptat que els humans tenen un origen comú a l'Àfrica, però el gran desafiament és definir el recorregut de les migracions humanes fins a arribar a poblar tot el món. Pensa en com de complicat pot ser trobar una direcció quan et trobes a un lloc desconegut, fins i tot amb els recursos dels quals ara disposem. Ara, imagina't intentar desxifrar un camí que els primers humans mai van registrar. Si volem trobar el rastre fins al punt de partida, potser el més fàcil seria caminar sobre les nostres petjades. Però, i si aquestes petjades ja no són tan evidents? Com podem saber d'on venim? Una de les eines que es poden utilitzar per traçar les migracions humanes és l'estudi de l'ADN de poblacions de tot el planeta. En David Comas és investigador de l'Institut de Biologia Evolutiva, cap del grup Human Genome Diversity i professor a la Universitat Pompeu Fabra. Juntament amb el seu equip, investiga els processos poblacionals i genòmics que han generat la diversitat genètica de les poblacions humanes actuals. La nostra línia d'investigació es basa en l'estudi del genoma humà per intentar veure quins han estat els processos que han generat la diversitat que observem actualment a les poblacions humanes. Bàsicament, quins han estat els processos evolutius que han generat que nosaltres, les poblacions humanes, siguem diferents entre nosaltres i quines conseqüències pot tenir aquestes diferències, bàsicament en adaptació, en selecció i en malaltia també. Actualment l'equip de treball està composat bàsicament per estudiants de doctorat i estudiants de màster que estan fent aquí la seva investigació. En aquest cas tenim a la Lara Rubio, que està interessada en aspectes de població del nord d'Àfrica, o la Neus Soler, que està interessada en l'estudi del cromosoma Y, també està fent la seva tesi doctoral. I després tenim uns estudiants de màster en bioinformàtica, com són el Gerard Serra i l'Àlex Mas, que estan interessats dins del nostre grup en l'anàlisi de dades i l'anàlisi bioinformàtica d'aquestes dades i com extreure el màxim d'informació d'aquestes dades que nosaltres generem. En principi, el dia a dia és arribar aquí a intentar reunir-me amb la gent del meu laboratori per poder establir quins són els processos que hem de fer durant el dia i intentar analitzar les dades que hem anat generant durant aquest dia. I hi ha molta discussió sobre les dades que generem i sobre quines anàlisis hem de fer per tal d'arribar a les conclusions que fem. Som diferents persones, cadascú està ara mateix en projectes més o menys diferents. És cert que és un projecte que és a nivell no només del meu grup, sinó d'altres grups, i amb la gent que està dins del projecte sí que s'interacciona més i és una mica feina en conjunt, anem comentant, fem bastantes reunions, hi ha bastant seguiment del que és el projecte i de per on anem cadascú, i més o menys això és. Lo que nosotros investigamos es muy importante, quizás no tanto por sus aplicaciones biomédicas, que también lo es, sino por el conocimiento que esto nos aporta sobre nuestra evolución, sobre cuál es nuestro origen, cómo han cambiado los grupos humanos, y creo que esto tiene una gran relevancia en cuanto a implicaciones sociales, en cuanto a cómo podemos evolucionar. Potser no té una aplicació mèdica directa, però és molt important perquè es tracta de generar coneixement. Llavors, el conèixer el que va passar en el passat o quins són els processos que ens han portat fins aquí és molt important per entendre el futur, per entendre malalties que tenim avui en dia en la nostra societat i per intentar ajudar a trobar una cura o a trobar una solució per moltes de les malalties. Jo sempre dic que no podrem entendre, per exemple, la malaltia en els humans si no entenem la normalitat, que és el que és normal dintre els humans. I nosaltres estem donant una visió del que és normal dintre els humans. Quina és la diversitat normal que observem a les poblacions humanes, i això ens dona una idea de quan alguna cosa està fora d'aquesta normalitat és el que pot generar aquesta malaltia. I nosaltres ens centrem en aquest estudi de la normalitat, encara que de vegades també estudiem alguns aspectes de la malaltia. Jo en aquest cas soc un estudiant de màster, he acabat el primer any de màster aquest any, ara faré el segon, començaré la tesi també aquest any,
i ara mateix estic col·laborant en un projecte que tracta sobre diversitat genètica a nivell del continent africà. I jo concretament treballo en un projecte que estudia la diversitat dels europeus, de les poblacions europees. I jo concretament treballo amb ADN mitocondrial i el cromosoma Y, que són el que es diuen els marcadors uniparentals, que s'hereten per línia o bé paternal o bé maternal i permet estudiar la història dels homes i de les dones comparada. Soy estudiante de doctorado, entonces básicamente me centro en un proyecto concreto. Nosotros somos un grupo que trabajamos con el estudio de poblaciones humanas a nivel genético y yo en concreto la línea de investigación que sigo es el estudio de poblaciones del norte de Àfrica. Jo estic fent el doctorat, igual que els meus companys. Llavors, la meva línia de recerca és la genètica de poblacions i dins de la genètica de poblacions jo treballo amb el cromosoma Y. El cromosoma Y s'hereta de pares a fills i ens dona una informació genètica molt important, és un marcador molt útil en genètica de poblacions i jo estic molt centrada en aquest marcador. Jo em vaig formar en biologia a la Universitat de Barcelona i mentre m'estava formant vaig fer unes estades a Londres i a Múnich i posteriorment vaig fer una estada postdoctoral a la Universitat de Hèlsinki i finalment vaig tornar cap a Barcelona a la Universitat Pompeu Fabra i actualment estic a la Universitat Pompeu Fabra i a l'Institut de Biologia Evolutiva. I intentem que la feina no sigui només feina, sinó que hi hagi relacions personals que això, a més, ens impulsen a que la nostra feina sigui molt millor, perquè és molt més agradable treballar en un grup on les dinàmiques són positives y així podem donar més de nosaltres mateixos. Tenemos muy buena relación, yo creo que hay mucha comunicación, tenemos muchos intereses comunes y entonces se nos ocurren muchas actividades para hacer juntos. Dinem tots plegats en aquestes fabuloses terrasses i ara a l'estiu anem a jugar a vòlei aquí amb els diferents equips que tenim els diferents grups d'aquí del PRB. Principalment la meva vàlvula d'escapament és sortir a córrer. Sortir a córrer als migdies i desfogar-me una miqueta per aquí, per la platja, que és un ambient molt agradable, i aquesta és la meva primera vàlvula d'escapament. M'agrada molt anar d'excursió, anar a la muntanya, anar a caminar, fer rutes, a descobrir nous llocs. Salir con los amigos, irte a tomar algo, charlar un rato y también me gusta hacer deporte, ir a correr. Ahora en primavera, verano jugamos a vòlei. M'agrada fer esport, m'agrada també llegir, música també, i bàsicament quan tinc temps sol sortir amb bicicleta i de més. M'agrada fer excursions, ballo salsa, és una altra activitat que també t'ajuda a desconnectar i fer una mica alguna cosa diferent. Hi ha un punt de competitivitat sana en el córrer, l'intentar millorar, l'intentar superar-te una mica i veure que els altres t'ajuden a superar-te o que et fomenten perquè et superis. I això jo crec que la feina passa una mica el mateix, no? Treballes en equip i tu intentes fer el millor i veus que els del teu voltant també intenten fer-ho bé i això t'esperona a fer-ho tu també bé. Jo crec que aquesta seria la similitud entre les dues activitats. Es tracta d'una superació personal, de tractar d'enfrontar els problemes que van sorgint i a la vegada també d'una cooperació amb la gent que tens al costat. No som res sense els nostres companys, tant en un equip com en el món de la ciència. Bé, sí que és veritat que quan fas música, toques en agrupacions, com era el cas, doncs sí que també hi ha una interacció a nivell de grup i en aquest sentit sí que és veritat que es poden establir connexions entre una cosa i l'altra. Com he dit, a mi m'agrada molt viatjar i a la vegada crec que la feina que faig no deixa de ser una manera de viatjar, perquè el fet de treballar en la diversitat del genoma humà i estudiar les diferents poblacions del món i com estan relacionades genèticament entre si i fins i tot veure la part cultural és a dir,
com es veu la cultura de cada població reflexada en la seva genètica, si és que es pot arribar a veure. Jo crec que no deixa de ser una manera de viatjar en aquest cas, des d'aquí, des dels nostres ordinadors i aportant o descobrint una nova visió de la diversitat cultural o genètica, en aquest cas des de la genètica de poblacions humanes. Bé, jo crec que no hi ha cap factor concret que hagi despertat el meu interès per la ciència i que ha sigut a mesura que l'he anat coneixent i a mesura que he anat entrant en el món de la ciència que he sentit que m'agradava molt i que era el que volia fer jo a la meva vida, i sobretot en el món de la biologia evolutiva. Doncs segurament va ser durant el batxillerat a l'institut i despertar l'interès potser de la biologia en general com a una matèria que m'agradava, em cridava l'atenció i veia que podia tenir futur. Després, durant la carrera, segurament a partir de segon, tercer any, amb asignaturas concretas, genética molecular, evolución, etc. Y en realidad siempre lo que más me ha llamado la atención de la ciencia es la biología, y en concreto yo creo que a mí lo que me ha hecho llegar a estar aquí son las clases del instituto sobre el origen de la vida y sobre la evolución. Y tengo la suerte de poder dedicarme a algo que fue lo que me llamó desde un principio. Jo de la meva infantesa, a mi m'agraden les ciències naturals perquè m'agradava molt l'abeja maia que feien per la tele. Llavors jo crec que va marcar la meva infantesa i per això em vaig orientar cap a les ciències naturals. Jo crec que gran part de la culpa de que jo estigui fent això és de l'abeja maia, el Willy, el Flip i tots els personatges que sortien en aquella sèrie. Que la ciència és molt gratificant perquè et permet fer coses que realment a tu t'interessen, intentar respondre a coses que a tu t'interessen, però al mateix temps és sacrificat perquè necessita molt d'esforç i molta dedicació al fer ciència. I per tant, aquelles persones que es vulguin dedicar a la ciència han de ser persones que realment els apassioni la ciència i que no tinguin cap mena de problema per dedicar-hi temps i esforç a fer el treball científic. Que si les gusta, que lo intenten, que no se dejen comer la cabeza por el negativismo y por el que es muy difícil. Si les gusta, que lo intenten, que lean mucho sobre ciencia, que se informen todo lo que puedan y que encuentren qué es lo que les gusta realmente de la ciencia. Doncs en primer lloc, que intentin treure molt bones notes tant a les assignatures que els agraden com a les que no, perquè després per poder fer ciència després és molt important tenir un finançament i les notes són importants per aconseguir-ne. I també que el benefici no és immediat, és una cosa que porta temps i que se li ha de dedicar temps per tenir unes mínimes garanties que pot sortir bé. Jo els diria que endavant, que no s'ho pensin i que lluitin per aconseguir-ho, que no es deixin influenciar ni per la crisi ni per res, que s'ha de lluitar i si tu tens clar el que vols, ho pots fer i és igual que sigui aquí o que sigui en un altre país, però la ciència, vull dir, té moltes oportunitats i hi ha molt lloc per tots i és molt important investigar. Que facin el que els ve més de gust a qualsevol moment, perquè si no se'n penediran. I si els ve de gust la ciència, però si els ve de gust una altra cosa, i que fugin de les pressions i de la gent que intenta marcar-los el camí i que al capdavall facin el que els ve de gust. La ciència és generadora de coneixement. Jo crec que el coneixement per si ja és un bé comú que hauríem de promoure tots. El coneixement moltes vegades ha quedat com menyspreat o menystingut dintre de la nostra societat perquè es valoren altres coses. Jo crec que el generar coneixement ens permet fer una base perquè després puguem construir altres coses, ja sigui en l'àmbit públic o a l'àmbit privat. Home, per una banda perquè els fons amb els que es fan la recerca són majoritàriament públics i per tant venen de la contribució de tothom i per tant és com de sentit de justícia que la gent sàpiga què estem fent perquè això no és cap secret. I d'altra banda penso que també és important que la societat sàpiga per on va la ciència perquè al cap i a la fi la ciència el que busca
és contribuir al progrés de la societat. Bueno, jo crec que els principis bàsics que dona la ciència són molt importants en el dia a dia i hem de ser crítics i no ens hem de creure tot el que ens diuen, sinó que ho hem d'intentar demostrar i és el que tracta de fer la ciència, no? No es creu el que posen en els llibres, sinó simplement intenta demostrar-ho i un article científic no és més que una demostració d'una cosa, és agafar una hipòtesi i intentar esbrinar si és certa o no. Jo crec que si féssim això en la vida real potser ens prendrien menys el pèl o podríem ser més crítics amb les situacions que estem vivint. Però sí que és important que n'estiguin una mica al dia, perquè crec que al capdavall el que intentem fer o el que jo intento fer portant el meu petit gra de sorra és simplement doncs, anar fent créixer mica en mica el coneixement humà, no? El coneixement que tenim els humans i crec que això al capdavall és per tots, es per tota la societat. Que la ciencia no es algo que esté tan lejos como puede parecer, no es algo tan distante, ni es algo tan complicado como a veces queremos pintar, ¿no? Que se puede entender, que es mucho más cercano de lo que creen y que les toca mucho más de lo que creen. Que es muy importante que la gente se forme en ciencia porque aunque no nos lo parezca, está en nuestro día a día y la simple opinión que tenemos de muchas cosas de nuestro entorno puede cambiar si tenemos un enfoque científico. Jo no canviaria. De moment, ara que se m'acudeixi a mi per res. De moment, Ja no dic que d'aquí uns anys la canvi, però de moment no m'atrau una altra cosa que no sigui la ciència. Em dona una llibertat de pensament, una llibertat d'acció que difícilment tindria en un altre àmbit. Para mí es el conocimiento que te da, todo lo que día a día vas aprendiendo y lo que es eso, cuando es un campo que realmente te interesa y te gusta tanto, el hecho de poder cada día aprender sobre ello y tener un trabajo en el que mi trabajo consiste en aprender más sobre aquello que me gusta, para mí eso es lo que le da tanto valor a la ciencia. Bueno, jo estic molt content, molt satisfet i penso que és un treball que t'aporta nous reptes, que per mi això és una cosa important, no estar fent un treball que és mecànic i sempre fer el mateix i vens aquí cada dilluns i cada dilluns fas el mateix, sinó que és una cosa que és una mica tu qui et vas creant el teu propi camí i vas veient per on pots tirar, per on no, i és tu qui vas veient això i en aquest sentit penso que és molt estimulant i no ho canviaria per res. Bueno, perquè m'agrada i perquè em fa feliç.